Estem en molt poquets dies de la celebració de les primàries independentistes a Barcelona i debatem avui entre alguns dels candidats més coneguts, en Jordi Graupera, l'Adrià Alsina i l'Olga Margan. Molt bon dia a tots. Bon dia. Bona tarda. Bon dia, bona tarda, sí. Jo al principi utilitzava el Bona Hora, que era així genèric, però no ha quallat. La gent no acaba d'entendre-ho, no? Exacte, el Bona Hora no l'acaben d'entendre, per tant que cadascú... Tenim l'Ola, que ja es va utilitzar als Jocs Olímpics. Però és poca cosa, no? Home, Ola, que hi ha més bonic que Ola. Un Ola no espera res. Bueno, un bon dia, no sé, jo trobo poca cosa. Gràcies d'acompanyar-nos, ja queden molt poquets dies per les primàries. Estem a la recta final per la primera ronda de primàries, oi? Això com va exactament? Un resum ràpid, qui me'l pot fer? Sí, Olga. Ara estem en campanya tots els candidats. Del 14 al 16 hi ha la primera volta. En la primera volta es decidirà un ordre en funció del vot de la ciutadania. De tots els apuntats com a votants es decidirà aquell ordre. Per tant, els 60 i pico candidats és per decidir també l'ordre, no només el candidat a alcalde. Per això n'hi ha tants. Primer ordre, que és primera volta. I aleshores, amb aquest ordre, passarem a la segona volta, en el qual hi haurà dues urnes. En un es debatrà el primer i el segon, és a dir, que el primer i el segon passaran un doble escrutini per part dels votants. I la resta de regidors o d'ordre sortint de la primera volta aniran a la segona urna. És a dir, 2 voltes de primàries. 2 voltes de primàries, Déu-n'hi-do. I així tot hi ha molt silenci en els mitjans de comunicació. Nosaltres no, eh? Vosaltres no pareu de parlar-ne i estem molt contents. Nosaltres sí, home, sí. És una cosa nova que es fa engrescadora. Per què tant silenci als mitjans de comunicació? Perquè ho fem bé. Perquè ho fem bé. Però és que hi ha més inscrits a les primàries quasi que al Consell de la República. Perquè ho fem bé. Com que ho fem bé, i això vol dir que hem tocat os, hem anat exactament al cor de la bèstia, estem assenyalant el problema de fons de la política catalana, que és un problema de lleialtats per sobre de fiscalitzacions o rendició de comptes o un debat obert. Doncs aleshores, evidentment, totes les estructures del país que estan endreçades jeràrquicament segons aquestes lleialtats i aquesta autoritat dels partits clàssics, doncs l'estratègia és silenciar aquesta iniciativa. Però que està bé. Vull dir que quan vam plantejar la iniciativa sabíem que si ho fèiem bé aquest seria el resultat. I per tant, des del començament, tots nosaltres hem dissenyat unes campanyes pensades per saltar-nos els intermediaris. Tant en la forma com estem escollint la llista, com en la forma com l'estem comunicant, com en la forma com anem a parlar amb la gent i els expliquem el que volem, ens estem saltant els intermediaris. Però té una mica de nassos, si em permeteu l'expressió, perquè Ada Colau, per exemple, TV3 li va fer molta campanya abans fins i tot de fer política, però igualment quan va decidir fer el pas polític. A Ciudadanos es pot dir pràcticament que TV3 li va promocionar, perquè en parlaven moltíssim abans, quan eren només una simple plataforma ciutadana, no tenien representació al Parlament, i en canvi veure aquest buit... I Ferran Mascarell, que encara no té partit, però diu que es voldria presentar, tampoc no para de sortir als mitjans. Però és normal, no passa res. Nosaltres estem acostumats, perquè molts de nosaltres venim de l'ANC, venim de l'activisme, i sabem que aquestes coses, com explicava perfectament el Jordi, quan tu vas a proposar una cosa nova, el sistema, de forma absolutament normal, intenta protegir-se. I de la mateixa manera que quan van començar les consultes, la primera onada de consultes, la consulta d'Arenys, va costar moltíssim que els mitjans comencessin a interessar-s'hi. Quan es va fundar l'ANC va costar moltíssim que l'ANC comencés que els mitjans comencessin a interessar-s'hi. Ara sabem i som perfectament conscients que aquest moviment de primàries encara ha de demostrar molt més que tots els altres per poder començar a entrar dins la roda dels mitjans. Heu rebut pressions? Jo no. Pressions, és molt difícil dir que són pressions i que no són pressions. És veritat que alguns candidats que teníem una presència més o menys regular en determinats mitjans, en el moment que hem anunciat que passàvem a ser candidats, aquests mitjans han deixat de trucar-nos. Però, un altre cop, jo tampoc li donaria tanta importància. Al final és una qüestió de... Nosaltres estem proposant una cosa nova, estem entrant i al final encara hem de demostrar a qui representem.
d'aquí uns dies, el 15 de desembre, doncs jo podré dir, mira, jo represento a 1.000 persones i l'Olga potser en representa 2.000 i el Jordi potser en representa 3.000. Vés a saber, ho sabrem quan ens hagin començat a votar. I, evidentment, abans del maig, abans de les eleccions, tampoc no sabrem si representem, si som prou importants com perquè els ciutadans ens premiïn amb regidors. I, perdona, tots tres representarem totes les persones que vagin a votar, et votin a tu, et votin a l'Olga o em votin a mi. És a dir, la idea de primàries és que quan tu entres amb el joc, entres a acceptar un resultat decidit col·lectivament i de manera lliure. I, per tant, estarem encantats d'això. Deixa'm que et faci un comentari sobre allò de les pressions, perquè sé que m'ho preguntes perquè jo vaig fer aquest comentari a BTV, o sigui, ja entenc que m'ho estàs preguntant per això, m'ho pots dir directament, no passa res. No passa res. Jo crec que em vaig equivocar a BTV. Això també és inhabitual veure-ho a la política. Per què? Perquè crec que o arribes fins al final i dius noms i cognoms, o no ho fas. I com que per dir noms i cognoms he de posar gent que no sóc jo al centre de l'escena, és una cosa que no puc fer. Per tant, diguem-ne, el dia que aquestes persones, que jo vaig dir que havien rebut pressions laborals, etc., vulguin explicar-ho, doncs ja ho explicaran. Però algunes ho han explicat, no? Algunes ho han explicat, correcte. Que han deixat però, de ser, de participar en però debats o en tertúlies dels mitjans públics. Jo entenc que hi ha un cert morbo per concretar, el que passa que hi ha un punt en el que algunes de les preguntes que s'han fet aquests dies respecte a aquell comentari són una mica cíniques, perquè tothom sap que la política catalana funciona així. Tothom que treballa als mitjans de comunicació, tothom que ha treballat a la política o a l'associacionisme o a l'activisme, o tothom sap que la política catalana funciona així. És l'escena aquella famosa de Casablanca, no? Però Roger Montanyola va a les tertúlies i no representa un partit sense representació parlamentària. Sí, però una cosa són les tertúlies... És igual, ara jo no vull entrar és igual, tampoc cal, però... en el detall de si estem parlant de mitjans de comunicació o estem parlant d'altres coses, perquè és general. La política catalana no només s'ocupa dels mitjans de comunicació, també s'ocupa de molts altres sectors de la societat, en els quals, diguem-ne, té una... Bueno, és una societat travada i aleshores les pressions o les... En general, no només amb nosaltres, en general, el xantatge emocional i material, les coaccions, les pressions, és el llenguatge habitual sota la taula de la política catalana. Ho sap tothom, no és cap novetat. És cert. Doncs, per començar, ha estat un preàmbul, diguem-ne, m'agradaria que us presentéssiu en un minutet cadascú de vosaltres i que digueu què podeu aportar, Olga, si vols començar per tu, a la ciutat de Barcelona. Jo, bueno, ja m'has presentat tu, ja soc Olga Margan. No us he presentat, us he dit el nom una mica. Soc Olga Margan, soc activista, soc advocada, especialitzada en dret urbanístic i en medi ambient. Porto molts anys, tants anys d'activisme, uns 20 anys, com d'exercici de la professió. Per Barcelona, és molt difícil en un minut. Però, ara entrarem a desglossar algunes coses, però... Puc començar des del tema urbanístic, que és el que més domino. Tenim una ciutat gris, bruta i fosca. Bon titular. Això s'ha de resoldre immediatament i no té un cost de gran projecte. Tenim una ciutat amb aquestes condicions i bo i així. Tenim activitat econòmica, tenim creació de noves empreses, tenim multinacionals implantant-se. No podem tenir la ciutat així. Jordi Graupera. Jo em dic Jordi Graupera, em dedico a la filosofia política professionalment i dono molts anys al periodisme i en aquestes eleccions municipals ens hi juguem els propers 30 anys de Barcelona. No dic el que passarà d'aquí 30 anys, dic cadascun dels 30 anys que venen a Barcelona. Ens hi juguem ser una ciutat feta de ciment, sotmesa, de salaris baixos, d'una economia de serveis fàcilment substituïble per màquines o amb feines intercanviables de poca, diguem-ne, qualificació. O ser una capital més lliure, més pròspera, més humana, que tingui des d'un habitatge més assequible, un aire més pur, o que des d'on els catalans, diguem-ne, puguin competir amb la resta del món en igualtat de condicions, i en aquesta cruïlla històrica en la que es troben les ciutats al món, Barcelona sigui la ciutat on, a part de ser una ciutat on és fàcil ser feliç, a més sigui una ciutat on pugui tenir una feina que signifiqui alguna cosa, que estigui basada en la capacitat creativa i que sigui molt difícil de ser arrabassada. Adrià.
Bé, jo em dic Adrià Alsina. Molt de gust. Durant molts anys he treballat com a consultor per organitzacions internacionals, sempre intentant convertir grans projectes molt, molt complexos en qüestions el més senzilles possibles per intentar que la gent pogués opinar, pogués participar en aquests processos. I els últims anys he estat molt implicat en l'associacionisme de base via l'ANC, he estat cap de premsa, he estat secretari nacional de l'ANC i vaig viure de primera mà els fets d'octubre de l'any passat. Com que penso que allò que no es va acabar l'any passat es pot acabar i es pot fer millor, em presento a l'alcaldia de Barcelona per fer, bàsicament, convertir el que en els últims anys hem convertit en una ciutat de por i d'enemics, en convertir Barcelona en la capital de la llibertat i la capital de la responsabilitat. De responsabilitat amb els propis ciutadans, responsabilitat amb la resta del territori i responsabilitat amb tot el món, demostrant que a Barcelona les coses es fan diferent, es fan millor. Doncs anem, si us sembla, a una sèrie de preguntes més temàtiques. Us demanaré pinzellades perquè, evidentment, sobre cada un d'aquests temes se'n podria parlar i molt. El primer tema és la independència. Què pot fer l'Ajuntament de Barcelona per trobar o crear o generar o ajudar a fer un nou 1 d'octubre? Bé, Barcelona és la capital del país. Com a capital del país ha de ser el motor del municipalisme. Si tenim Barcelona amb una alcaldia independentista, tenim el poder de ser capdavanters a nivell municipal des de l'Ajuntament. Crear un 9 d'octubre, per què hem de crear un 9 d'octubre? Si ja l'hem fet, l'1 d'octubre. Jo no crec que haguem de crear un 1 d'octubre. L'1 d'octubre està fet. Hi ha uns resultats. Hi ha el mandat del poble i s'ha de complir. Des de l'Ajuntament, què podem fer com a capital del país? La pressió que es pot fer a la institució autonomista que tenim ara en aquest moment, doncs és bastant important. I a més, també jo penso que a nivell de polítiques socials, fer república també és fer polítiques socials. Per tant, des de l'Ajuntament també es propicia l'executivitat de la independència desplegant tota una sèrie de mesures que siguin visibles al carrer. Ara, si no fem res, doncs no està tan clar. Adrià. Bé, jo explico últimament que els ciutadans serbis, els pobres que sempre han estat els dolents de la pel·lícula, el 2002 es van cansar de ser els dolents i es van cansar de tenir un govern criminal, assassí, comandat per un senyor que es deia Milosevic, i quan se'n van cansar i van veure que hi havia hagut unes eleccions on Milosevic deia que havia guanyat i no les havia guanyat, liderats per una sèrie de líders socials, sindicals i municipals a Belgrad, se'n van anar cap al Parlament i el van anar a prendre. A la porta del Parlament es van trobar l'exèrcit de Sèrbia, poca broma. I van tirar endavant. I van pujar les escales, l'exèrcit no es va atrevir a disparar-los i van entrar al Parlament. Van acabar amb el govern de Milosevic i van entrar per la porta gran a una nova fase de la seva història. Però aquí igual algun mosso s'atreveix a disparar. Bé, pot ser. Per això, si sóc alcalde, jo sí que em comprometo a posar-me al davant per responsabilitat. Jordi Graupera. Aviam, la independència de Catalunya l'ha de declarar el Parlament de Catalunya i l'ha de fer efectiva el govern sorgit del Parlament de Catalunya. La idea que els municipis de Catalunya han de declarar la independència o fer la independència, tampoc és que l'estigui defensant ningú, però crec que és una idea equivocada, que treballa sobre un marc de fer creure a la gent coses que no són veritat i, per tant, alimenta el marc processista que ens porta a eternes jugades mestres que no porten enlloc. Dit això, l'alcalde de Barcelona ha de ser lleial a les decisions del Parlament de Catalunya. Això és una cosa que no ha passat en aquesta legislatura. L'alcaldessa de Barcelona ha estat lleial a les decisions del Congrés espanyol i no lleial a l'exercici del dret a l'autodeterminació. L'alcalde de Barcelona ha de protegir els drets dels barcelonins, el seu dret a l'autodeterminació per descomptat, però també
el dret a la llibertat d'expressió, el dret a la manifestació política, el dret a tenir una presa de decisions col·lectiva basada en drets fonamentals del nostre país i de les nostres persones. No? Però, a més, Barcelona... La independència de Catalunya té un problema greu, ara mateix, i és que, passat el que va passar l'any passat, els nostres lideratges, els lideratges del Parlament, els lideratges del govern, són lideratges que han perdut la seva autoritat. Ells des del Parlament van dir que passarien unes coses, que farien unes coses, i són ells els primers que han decidit no fer-les. Això, per començar, ja erosiona tota l'autoritat d'algú que pugui dir ara farem això, perquè quina credibilitat té algú que diu farem això. Però és que, a més, l'argument que se'ns intenta vendre és un argument que diu que com que els altres ens han amenaçat amb la violència, per tant, nosaltres ens hem de frenar. Tothom sap que el joc aquest de Catalunya i Espanya sobre l'alliberament de Catalunya s'acaba al mateix punt, que és, arriba un dia que es declara la independència i l'última carta de la partida que té l'estat espanyol es diu exèrcit. Surt el rei vestit de militar per la televisió i entren uns militars per Barcelona. Aquesta és l'última carta que té Espanya. Aquí la població de Barcelona, la població de Catalunya, ha d'estar quieta sense moure's ni un mil·límetre. I aleshores el dubte històric és si aquí s'atreviran a disparar o no s'atreviran a disparar com l'exèrcit serbi. Bé, el que sabem ara, aquest joc sempre ha estat així, això no és cap novetat, sempre ha estat així. En qualsevol altre moment dels últims 3 segles sabíem que l'Estat dispararia i va bombardejar i va fer el que fes falta. I per tant tota negociació entre catalans i espanyols s'ha basat en la idea que l'altre arribaria fins al final i tothom sabia que tu no. En el moment en què els polítics catalans han fet explícit amb les seves paraules i les seves accions, que no estan disposats a arribar a aquest punt i a no moure's ni un mil·límetre, res del que diuen té cap valor per l'altre. I l'altre pot anar avançant en la seva repressió, en la seva anul·lació de drets, en la seva anul·lació de llibertats, perquè saben que quan tu dius és que si arribes a tal ratlla direm prou, no? Perquè tu ja has dit que no diràs prou, que mai diràs prou. Per tant, les primàries i les candidatures sorgides d'aquesta conversa també serveixen per muscular democràticament aquests ciutadans que han de fer front a una circumstància com la que descrivia l'Adrià i també a la forja d'uns lideratges que deguin la seva lleialtat a aquesta presa de decisions i a ser el primer en entrar al Parlament o en liderar la qüestió fonamental de la defensa dels drets. I per tant anem a un procés o bé de substitució de lideratges o bé d'arrossegament dels lideratges amb mecanismes com els nostres que els facin passar pel foc, diguem-ne, si permeteu, purificador de recuperar l'autoritat. Adrià, parlem d'habitatge. Sí, no anava a parlar de seguretat, però parlem d'habitatges. Sí, parlarem de seguretat després, si voleu anar pensant. D'habitatge, tothom en parla, és un dels temes calents, que no s'ha solventat. De fet, l'alcaldessa de Colau es va presentar dient que aturaria els desnonaments. Evidentment, no s'han desnonat. Tothom... No s'han aturat. Perdó. I tothom, qui més qui menys, doncs, sap com es pot arreglar això a llarg termini, que es construïn pisos, més desnonaments que mai durant el mandat Colau, que és important recordar-ho de tant en tant, això també. Doncs, què es pot fer? Una de les diverses propostes que imagino que tindreu, a curt termini, per a aquelles persones doncs, que tenen la necessitat ara, no d'aquí 10 anys, quan s'hagi construït un megaparc d'habitatge públic, a més em sembla que no s'està construint, però és igual. Sí, de fet, jo crec que d'entrada podem analitzar el que s'ha intentat fer durant aquesta legislatura, en la qual aquest govern arribava amb molta força parlant d'habitatge com un dels grans punts del seu programa, per tant, assumeixo que amb moltes ganes d'aplicar-lo, i ens van prometre que construirien 5.000 pisos de protecció, dels quals no es pot saber exactament perquè l'Ajuntament és molt opac amb aquesta qüestió, però sembla que alguns centenars han arribat finalment a bon terme i per tant hi ha alguns centenars de famílies que han aconseguit aquests pisos de protecció. Jo crec que la solució evidentment no passa per aquí. El propi Ajuntament, la pròpia Janet Sanz va reconèixer que l'Ajuntament és molt lent construint. La pròpia Janet Sanz també ha reconegut que no han estat prou ràpids fent una altra mesura que havien promès, que era posar a disposició els famosos 80 solars que hi havia, que suposa que estan buits i que són de l'Ajuntament, i també van reconèixer que no havien estat prou competents a l'hora de negociar i de trobar aquests famosos pisos buits que deien que hi havia, perquè la veritat és que no hi ha tants pisos buits a Barcelona.
Dit això, veient que tot això jo crec que podem dir que ha fracassat, és evident, els pisos pugen més que mai, podem parlar d'una política bàsicament fracassada. Arribem gairebé a final de legislatura i Ada Colau es treu un conill del barret, que és aquesta obligació de que els promotors construeixin, que els promotors incloguin un 30% d'habitatge protegit en totes les seves promocions, que és un altre cop tornar a la mateixa política de vosaltres sou els dolents, vosaltres sou els criminals, us obligarem i si no ho feu us multarem. És maltractar els operadors d'aquesta ciutat. Una política que ja està bloquejada a la Generalitat, però que a més sabem que a França ha estat declarada inconstitucional i només s'ha pogut aplicar durant un parell d'anys a París. Per tant, m'atreveixo a dir una altra política fracassada de curt termini i d'enfrontament. Què proposo jo? I perdó que m'hagi allargat una miqueta analitzant, però crec que és una diagnosi bastant compartida, per tant, crec que no m'estava carregant el temps dels altres. Què proposo jo? Jo proposo, evidentment, començar a tractar promotors immobiliaris com a aliats en comptes de com a enemics i arribar a un pacte per comprar directament el 20% de pisos d'entre una i dues habitacions que es construeixen a Barcelona cada any. A partir d'aquí, amb col·laboració de la iniciativa privada també, constituir una societat de tinença, que vol dir una immobiliària pública, que comenci a llogar aquests pisos. Això és una solució màgica a 2 anys vista? No. Però sí és una solució que ens permetrà constituir, per una banda, un parc d'habitatge públic relativament ràpid i, d'altra banda, que ataca una altra banda que no se'n parla tant, que és la capacitat dels propis promotors de construir. Com que l'Ajuntament passa a ser també client d'aquests promotors, es facilita que el crèdit flueixi cap als promotors i que, per tant, puguin construir també més, bastant més, que el que s'està construint. Pensem que aquesta ciutat ara mateix necessita al voltant de 25.000-30.000 habitatges cada any. I si les coses van com se suposa que han d'anar, i continua arribant gent i continuen arribant empreses, en necessitarem bastants més. Jordi Graupera. L'habitatge és el problema principal de Barcelona, és el problema número 1. No només perquè la gent està dedicant 30-40% del seu salari a pagar lloguers i 50% del seu salari a pagar hipoteques, sinó que, a més, i això expulsa molta gent de la ciutat, en particular gent que podria venir a viure i a fer valor afegit, o gent jove que està en el moment d'arriscar i de ser audaç, sinó que la gent que aconsegueix quedar-se és gent que destina una part tan gran dels seus ingressos a tenir un sostre sobre el cap que no dedica els seus ingressos a d'altres coses. Quines són aquestes d'altres coses? Són les coses que fan d'una ciutat un lloc bo per viure i una vida rica. Vol dir la cultura, vol dir l'esport, vol dir la salut, vol dir l'educació dels fills, els extraescolars, el que sigui. És la mena de coses que fan que la vida que tenim sigui més plena i ens permeti tenir una ciutat que creix culturalment, artísticament, en tots els àmbits. No? Això vol dir que amb els nivells de lloguer que tenim ara i de compra que tenim ara, estem empobrint la ciutat no a dia d'avui, no el problema que té la gent avui, sinó a 10, 15, 20 anys vista, estem creant una població més empobrida, amb més dificultats de supervivència i a la llarga amb una vida menys plena. Per tant, és una urgència. Com tots els grans problemes de Barcelona, vivim una paradoxa, i és que els grans problemes de Barcelona són alhora urgents i amb solucions a llarg termini. Les administracions han fet una deixadesa durant 15-20 anys tan bèstia que tots els grans problemes de Barcelona s'han de solucionar de manera urgent i tots demanen de solucions complexes a llarg termini. Aleshores, a mi la proposta de l'Ada Colau del 30% filosòficament no em sembla malament, hi ha altres ciutats que ho fan i amb èxit, la idea d'alinear la construcció amb l'aparició d'habitatge públic, crec que això és una bona idea, perquè les solucions, diguem-ne, purament de mercat no funcionen per regular l'habitatge, que per altra banda és un dret, i a més, però la mesura concreta, la mesura del 30%, està mal pensada, feta amb presses, amb pretensions propagandístiques i no soluciona el problema fins i tot si funcionés. Que aquesta, de fet, és la raó per la qual la proposta del 20% de l'Adrià tampoc m'agrada. El sector privat a Barcelona, per raons no només de fluïdesa del crèdit, sinó per raons estructurals, en l'any que li va bé i que li va molt bé, treu com a màxim 1.000 pisos l'any. Això és com quan els meus estudiants
posen el cost de lletra una mica més gran per ocupar totes les pàgines del treball que m'han d'entregar. Quan l'Ada Colau diu 30%, ens està dient, en el millor dels casos, suposant que funcionés, que no funcionarà, 300 pisos l'any. Com deia l'Adrià, amb aquests números no arribem enlloc. A Barcelona hi ha un 1,5% d'habitatge públic, quan les ciutats europees tenen 15-20%, les que funcionen bé com Viena tenen 30%. Això vol dir que ens falten entre 115.000 i 150.000 habitatges públics a Barcelona. Això no es fa en una legislatura, no es fa en 2 legislatures, això es fa a 30 anys vista. Per tant, dit això, i que aquí en realitat estem bastant d'acord tots, a curt termini què podem fer? A curt termini, per solucionar una emergència habitacional, què podem fer? Bé, nosaltres hem presentat una sèrie de propostes, te'n poso una, a Barcelona hi ha censats com a mínim 14.000 locals comercials que porten més de 2 anys buits. Això no vol dir que l'alcalde de Barcelona d'un dia per l'altre pugui signar un paper dient aquests pisos, passen a ser pisos, no estem dient això, però sí que és veritat que, com l'Olga sap bé, existeix una llicència precari que permet a l'Ajuntament, diguem-ne, de manera temporal, canviar els usos, per exemple, d'un local comercial per convertir-lo en un habitatge. Això la gent gran ho està demanant perquè té facilitat d'accés, i hi ha zones de Barcelona on el buidat dels locals comercials es deu a una baixada de la densitat viscuda a la ciutat, ja hi viu menys gent, i això reactivaria alguns barris. Hi ha zones al voltant de la Sagrera, per exemple, que està passant i que allà es podrien fer experiments per veure si funcionen, amb unes característiques d'habitabilitat que podem definir específicament per a aquest cas, per tenir cèdules d'habitabilitat, i fins i tot es podria expropiar l'ús. No expropiar la propietat, no cal expropiar la propietat, però mentre duri aquest període, diguem-ne, d'emergència habitacional, pots fer una expropiació de l'ús i part d'aquests locals comercials convertir-los en habitatge públic. De tal manera que si hi ha 14.000, posem que n'hi haguessin 7.000 que fossin en condicions raonables, que es poden convertir en això. En 4 anys amb una política agressiva podries acabar tenint els 5.000 habitatges que volia construir la Colau. Doncs d'entrada ja en tens 4 o 5.000 que et surten d'aquí. Si li sumes totes les altres petites mesures, que se'ns acudeixen a tots, perquè cadascú, quan es posa a mirar al mercat, se li acudeixen idees petites. Doncs amb aquestes idees petites, només amb l'activitat d'aquesta conversa, ja podríem multiplicar el número de pisos reals, diguem-ne, del mercat privat i públics a disposició de la ciutadania. Una de les coses bones de les primàries és que hi ha moltes idees. Olga. Hi ha moltes idees i sobretot estem molt d'acord amb aquest tema. És el problema principal i tenim visions molt semblants. Jo ara els escoltava i coincideixo molt. L'Adrià ha esmentat els solars buits. A veure, els solars buits, amb una modificació puntual de planejament, d'aquests 70 i pico, no arriba a 80 solars, en pots treure d'entrada unes 400 vivendes d'una tacada en poc temps. Més mesures. Clar, en el cas que proposa el Jordi, que també hi estic molt d'acord i apostaria per ell, que hem de buscar quin mecanisme li donem a la propietat per incentivar-ho. Perquè, clar, la propietat té el local buit, però tots coneixem com és la propietat immobiliària, que també està concentrada en molt poques mans, la majoria dels casos. Llavors, s'han de buscar incentius per aquesta propietat. I això lliga amb el que deia l'Adrià. És que la meva visió és una mica com un punt entremig en el que estaven dient. Aquí ve la col·laboració público-privada. Ha de ser amb col·laboració público-privada. És a dir, el sector privat ha d'estar interessat en construir i ha d'estar interessat en construir habitatge assequible. El que no pot ser és que els hi estem imposant a base de normativa que al final acabarà no sent res. Ja s'ha apuntat. A veure, això és una total usurpació de les competències autonòmiques que no anirà enlloc. Per això està aturat ja des del Departament de Territori. Adrià, molt ràpid. Només sí, una cosa que volia afegir, a part d'estar també bastant d'acord en general amb tot el que han dit. Una cosa, perquè ens hem centrat molt amb el que seria l'habitatge, si vols, per classe mitjana, gent treballadora, gent que pot tenir problemes per accedir al seu primer habitatge, gent jove, gent gran, però després hi ha un altre bloc que és molt important també i que en aquesta ciutat també està absolutament descuidat, que és l'habitatge d'emergència. Quan algú que pot estar en un habitatge protegit o pot estar en un habitatge normal, però sobretot si comencem a tenir més habitatge protegit, et trobaràs també amb gent que no pot pagar tampoc
aquest habitatge protegit. Per no trobar-se amb el problema de si l'Ajuntament ha de començar a desnonar persones del seu habitatge protegit, que com us podeu imaginar políticament seria una qüestió molt, molt complicada, l'Ajuntament s'hauria de començar a plantejar ja la construcció d'una residència d'habitatge d'emergència. És a dir, no té sentit, és normal, que algú que no pot pagar un pis li regalis un pis. Ara sí que té sentit que algú que no es pot pagar un pis, tu li donis una residència, un espai, un pis compartit, etc., on pugui refer la seva vida i al cap d'uns mesos, al cap d'un any, pugui tornar al mercat. El que no és de rebut és el que està passant ara mateix, que com que l'Ajuntament no té aquesta eina d'habitatge d'emergència, per una banda, intenta que la gent es quedi tant com pugui ser en habitatges quan no pot pagar-los, i d'altra banda, també està pagant cada mes tota una sèrie d'hostals, hotelets, hotels d'una estrella, pisos que no se sap ben bé d'on surten. Clar, l'Ajuntament no pot ser una agència de viatges, diguem-ne. Necessitem aquesta eina d'habitatge d'emergència, que hauria de tenir alguns centenars de places, per anar col·locant aquesta gent que necessita una ajuda per refer la seva vida. De tota manera, amb un centenar de places tampoc ens en sortiríem, Uns centenars. O uns centenars... S'està parlant de 2.000, No, hi ha 36.000 famílies fent cua, diguem-ne, per pisos de protecció oficial. També deixa'm tornar un moment al tema del 30%, perquè jo crec que és important que analitzem aquesta mesura, perquè és una mesura que s'ha convertit i es convertirà en l'estrella de la campanya electoral i val pena que la disseccionem. Quan tu crees un incentiu com aquest, quan tu dius el 30% de la vivenda ha d'anar a habitatge públic, evidentment això, o habitatge protegit, això evidentment genera uns costos per la construcció, això és evident, no? És la idea, de fet. La idea és que com que els marges que tenen les constructores són molt alts, doncs hi ha marge per agafar-ne una part, no? Sempre que crees un incentiu d'aquesta mena, o un contraincentiu en aquest cas, hi ha gent que queda per sobre de l'incentiu i gent que queda per sota. O sigui, hi ha gent que el risc de fer una inversió del que en traurà menys el pot assumir i hi ha gent que no el pot assumir, aquest risc, no? Això és evident, no? Per això es posen impostos, taxes, no? Per això el tabac D'acord. Doncs això vol dir que, en aquest cas, qui pot assumir el risc d'afegir el 30% és gent que necessàriament ha de tenir més capacitat d'apalancament, diguem-ne, de tenir diners o crèdit o accés a calés que qui en té menys. No? Qui té menys capacitat d'accedir a això, aquest risc li suposa un risc més alt i, per tant, el desincentiva. Això vol dir que després de menjar-nos 3 anys de retòrica a la ciutat, que diu que el problema de l'habitatge a la ciutat és que uns fons voltors internacionals venen, compren habitatges, no sé què, no sé quantos, al final la mesura que fem els beneficia. Perquè són aquests fons els que tenen accés a una quantitat de líquid, a una quantitat de diners que els permet prendre riscos d'aquesta mena, assumint que si els hi surt malament no serà un desastre per ells. Mentre que els promotors locals, que acostumen a ser més petits, amb menys accés al crèdit, que diguem-ne que han passat tot això, doncs diguem-ne, li estàs netejant la competència als promotors internacionals perquè vinguin a Barcelona i es facin seva la ciutat. I tu podries dir, home, i què? No? Mentre facin el 30%, que facin el que vulguin. I què? No. Perquè una ciutat no és només diguem-ne, les seves regulacions. Una ciutat també és el teixit empresarial, el teixit laboral, l'apreciació del patrimoni, la comprensió del mode de vida, és a dir, hi ha una sèrie de característiques que són intangibles, que formen part d'una... Podria pujar el preu de l'habitatge, llavors, no subvencionat, també. Bueno, això per descomptat. Això segur. Però és que més crearies un altre incentiu pervers, i és que si jo he de dedicar un 30% dels meus pisos a pisos de molt baix cost, el que he de fer, evidentment, és pujar el preu de l'altre 70%. Llavors, però és que a més l'he de pujar... Però és que a més l'he de pujar amb un marge que he de treure d'algun lloc. Per tant, segurament, d'uns pisos els hauré de fer de forma més barata, però vendre'ls o llogar-los a preu de luxe. Entens? Jo hauré de gastar-me menys diners en construir aquests pisos, però els hauré de vendre amb un preu més alt. Si ja tenim ara mateix un problema de parc de vivenda envellit que s'està venent o que s'està llogant a preu per sobre de la seva qualitat, això encara afegiria més problemes en aquesta situació. I aleshores la pregunta és, aquesta mesura què té de bo? No? Aquesta pregunta ens la podem fer.
Aquesta mesura que té de bo? Aquesta mesura que s'ha aprovat a d'altres ciutats té algunes coses bones, que és, evidentment, com que el sector de la construcció fa construcció perquè vol fer construcció, no perquè vol fer dònuts, al final, si hi ha oportunitat de negoci, l'acaba fent i acaba apareixent un parc públic que en pots fer alguna cosa. Però, evidentment, tal com està el sòl de consolidat a Barcelona, és a dir, tal com està les possibilitats de construir a Barcelona, això ara mateix significativament no és gaire gran. Per tant, vol dir que has de crear espais d'oportunitat de negoci per les constructores perquè apareguin pisos nous, llavors el 30% d'aquests pisos nous. Això ho sap tothom a Barcelona, que a Barcelona hi ha unes parts de Barcelona que tenen uns usos industrials i que han de passar a ser d'usos d'habitatge. No? Sempre en parlo del Besòs, no? Dels voltants de la Sagrera, etc. Del 22 Arroba, etc. Això el govern de Colau també ho sap. I per tant, què han fet? Han anunciat a cuita corrents per tenir el titular que no sé quantes parcel·les del Poblenou i del 22 Arroba passaran a ser dels usos que tenien a usos d'habitatge. Això, un barri com és el 22 Arroba, que és un barri importantíssim a la ciutat, que forma part d'una aposta estratègica que es va fer no només des del govern municipal, sinó des de diferents actors, enginyers, de tota mena, per apostar per una cosa i que, per tant, val la pena obrir-lo. Jo crec que és un meló que hem d'obrir, no estic dient que no s'hagi d'obrir. Doncs, en lloc de fer-ho com s'ha de fer, que és escoltant el pàlpil de la ciutat, com sempre, com va passar amb la Superilla, com ha passat bàsicament amb tot el que ha fet aquest govern, entren com un elefant en una ferreteria i es plantegen un canvi d'usos en el barri perquè és que si no la mesura no té sentit, perquè si no la mesura estem parlant de res. Sí, és que a més és un desastre. Olga, parlem... Clar, és que aquest canvi d'usos i la contraprestació de l'habitatge del 30%, això ja està establert a la llei d'urbanisme de Catalunya de l'any 2010. Correcte. És a dir, això és vendre fum. Si tu tens un sòl industrial i a través d'una modificació de planejament li canvies a l'ús residencial, ja estàs obligat al 30%. Llavors... No, m'agrada com va el debat, perquè sovint es diu doncs, que els candidats a primàries no només saben parlar d'independència, no? Doncs aquí ja en portem 20 minuts parlant d'habitatge i més estona que hi podríem estar. No hem dit res d'independència encara. Ens entesteu a preguntar-nos-ho. No, home, no, però... Això depèn de què ens pregunteu. Però em sembla interessant parlar de Ciutat de Barcelona, al capdavall. Les primàries són per elegir el candidat a l'alcaldia de Barcelona. Seguretat és un dels temes també més candents a la Ciutat de Barcelona. Mira, seguretat, et parlaré d'independència. Tu mateixa, Tu mateixa. Què va fer la Guàrdia Urbana l'1 d'octubre mentre ens atonyinaven? Què va fer la Guàrdia Urbana l'1 d'octubre mentre ens atonyinaven? I els Mossos. Res, no? Res, mirar-s'ho i veure com atonyinaven. Això, amb una alcaldia independentista, no hagués passat de cap de les maneres. És més o menys seguretat, sí. Forma part del tema seguretat. Bueno... Sí, no? Sí. I és una bona proposta. Sí. Adrià Alsina, però en seguretat, més seguretat, narcopisos, robatoris... Sí, narcopisos. Sí. A veure, sí, seguretat és un tema amplíssim, i amb el qual, a més, bueno, com sempre, ara tornaríem a fer una diagnosi, però no cal. Home, no. Llavors ja tanquem, fas la diagnosi i ja... Estirem 10 minuts fent diagnosi. No, molt ràpidament, jo crec que és una situació molt similar a la de l'habitatge. L'administració Colau entra amb tota una sèrie d'idees preconcebudes, entre les quals que la policia són dolents, que els antidisturbis són un desastre, que cal acabar amb la sensació de que Barcelona ja era una mena d'estat policial, i els resultats, al final, són molt minsos. De fet, no són molt minsos, és que la delinqüència ha tornat a pujar, està pitjor que els últims 20 anys. Dit això, jo crec que algunes de les coses que portaven inicialment al seu programa els comuns eren potents, perquè més són problemes de sempre. Per exemple, el desplegament de la Carta Municipal. La Carta Municipal de Barcelona preveu uns jutjats de barri, uns jutjats de proximitat, que no s'han desplegat. Per què no s'han desplegat? Perquè l'Estat no vol, però també perquè cap alcalde s'ha posat seriosament a enfrontar-se a l'Estat per desplegar aquests jutjats de proximitat. Això estava al programa dels comuns, no m'ho estic inventant. Un cop arriben al poder... Et faig una nota al peu. Sí. És a dir, quan Colau necessita que Podemos es marqui un gol a la política espanyola,
Aleshores van a negociar els pressupostos amb el Pedro Sánchez i aleshores despleguen una campanya publicitària de pressió a Barcelona als partits que tenen gent empresonada i gent a l'exili perquè ignorin aquest fet i donin suport a unes propostes que venen com si fos la gran panacea i que no ho són, només perquè el seu partit matriu a Madrid diguem-ne, es pugui marcar un gol. Però quan es tracta d'entrar en conflicte amb l'Estat, amb els centenars de coses que aquí podríem entre els tres, si féssim aquí una llista, que són conflictes que té l'Ajuntament de Barcelona amb el govern de Madrid, aquí callem i no diem res i la culpa sempre és dels altres. Com es pot plantar cara? No te'l veu feta i torno la pilota. Totalment, no? Però volia insistir en aquesta qüestió dels jutjats de proximitat, perquè és un problema greu que tenim amb els jutjats en general a la ciutat, que estan tots bloquejats bàsicament pels recursos de les clàusules de sòl. Amb uns jutjats de proximitat que poguessin tractar qüestions com els furts, com els petits furts de les zones turístiques, ens resoldríem bona part dels problemes de petita delinqüència, perquè vol dir que hi hauria un jutjat que podria condemnar aquesta petita delinqüència. Un dels grans problemes ara mateix és que tots aquests furts acaben sempre al final de tot d'una fila de qüestions molt més urgents i, per tant, tots aquests delinqüents reincidents es poden passar mesos i mesos i mesos i mesos delinquint fins que hi ha un jutge que determina alguna acció. Això passa amb els narcopisos, això passa amb els petits furts, això passa... T'ho explicaran tots els comerciants de la ciutat. Segon punt, tenim un problema amb la Guàrdia Urbana. Tenim un problema amb la Guàrdia Urbana, entre altres coses, perquè el propi govern municipal s'ha enfrontat a la Guàrdia Urbana i ha decidit que no volia tenir en compte res del que li diguessin la gent de la Guàrdia Urbana. Aquest govern municipal ha dissolt els antidisturbis de la Guàrdia Urbana sense explicar per què. Una mica perquè sí, perquè aquestes mesures una miqueta de cara a la galeria... Per Can Vies ho han fet. Com? Per Can Vies. Sí, per Can Vies, perquè era una d'aquestes promeses... Que van fer en el seu dia. Llavors, jo una proposta que faig, que si vols és bastant trencadora, és que puguem elegir directament el cap de la Guàrdia Urbana. Que hi hagi un debat ciutadà al voltant de l'elecció del cap de la Guàrdia Urbana i que el cap de la Guàrdia Urbana s'elegeixi per 6, 7, 8 anys, és a dir, per més d'un mandat, i que hi hagi un debat ciutadà al voltant d'aquesta figura, que aquesta figura hagi de presentar un programa de seguretat que es basi molt més en qüestions tècniques i no tant en qüestions polítiques lligades a l'alcaldia de torn. Jordi Graupera, el fenomen dels top mantes ha anat en augment en els últims anys i sembla que no té aturador, però això evidentment és un problema per les pròpies persones que estan condemnades doncs, a exercir aquesta, diguem-ne, professió, no? I també és un problema d'imatge per la ciutat, de saturament en espais públics, en estacions de metro i pels comerciants, evidentment. I sembla que no té solució possible i cada vegada n'hi ha més. Respondré molt... No és un problema gaire difícil d'arreglar, però s'ha de voler arreglar. I el govern de Colau té una sèrie de dificultats per encarar un problema perquè li suposa uns costos d'imatge i aleshores sempre que tenen un problema de costos d'imatge prefereixen ignorar el problema. Aquest, de fet, és el problema general de la seguretat. Quan Colau entra a l'Ajuntament prenen la decisió de retirar la Guàrdia Urbana de totes aquelles actuacions que poden ser conflictives i reflectir una mala imatge del govern. Per això es disparen els narcopisos, perquè fan una lectura restrictiva de les competències. És a dir, amb habitatge fan una lectura expansiva, però amb seguretat en fan una restrictiva i diuen, no, això ho han de fer els Mossos i per tant se'n retiren. Per això la Guàrdia Urbana no va mai a manifestacions, per això la Guàrdia Urbana mai no apareixerà amb una fotografia en la qual pugui fer una cosa que sigui mala imatge i en canvi hem desplegat una suposada policia de barri sense exactament unes competències definides, sense diguem-ne, recursos per poder-ho fer, amb la Urbana avorrint-se per Barcelona sense saber què fer. I al final de mandat demanant més Mossos. Correcte, sí, exigint a la Generalitat, diguem-ne, més Mossos, no? El problema de seguretat de Barcelona és múltiple. Un és que no hi ha una estratègia de seguretat, és a dir, no hi ha una idea clara de què vol dir la seguretat, i la seguretat no només és que hi hagi presència policial, perquè ara el que tenim a Barcelona és que com que s'ha degradat tant la petita delinqüència i fins i tot ha augmentat la delinqüència violenta, la Barceloneta t'ho explicaran, a Ciutat Vella és evident, això obre la porta perquè aparegui la solució contrària, que és Manuel Valls i companyia dient el que hem de fer és armar la policia i que vagi atonyinant la gent. I ens trobem els barcelonins atrapats entre l'autoritarisme d'un policia com Manuel Valls i la superioritat moral d'una gent no disposada a fer res per la seguretat de la ciutat. No? Això vol dir que hem de repensar de zero l'estratègia de seguretat de la ciutat. A mi m'encanta la idea de l'Adrià d'escollir el cap de la policia democràticament. M'encanta, te la compro 100%, vull dir, m'encanta. No, ho dic en sèrio. Jo també la compro, és sí, molt bona ja ho idea. Podem posar-ho. I celebro més que anem sumant. A mi no se m'havia acudit i ho trobo brillant i estic molt content. Però, a més,
cal reformar part de la Guàrdia Urbana. Per exemple, la Guàrdia Urbana és una policia que només fa carrer, és a dir, no té colombos, no té unitats d'investigació amb gabardina que vinguin a preguntar-te on era vostè ahir a la nit, perquè això fan els Mossos, diguem-ne. Per tant, el que hem de poder fer és conjugar aquestes dues menes de competències i que la Guàrdia Urbana, que coneix el territori, pugui també fer el seguiment d'investigació, si cal, amb l'autoritat dels Mossos pel mig. No? Per tant, això s'ha de poder fer. Però és que la seguretat no és només això. A més, en els propers 5 anys, una gran tant per cent de la Guàrdia Urbana entra en edat de jubilació o prejubilació. Al gener em sembla que són 300 que es jubilen, que són molts, i anirem veient-ho això més. Això és una oportunitat. Els propers 2 alcaldes de Barcelona, els propers 2 mandats de Barcelona, podran refer la Guàrdia Urbana pràcticament de zero. Això és una oportunitat d'or que no podem desaprofitar. Però insisteixo, la seguretat no és només policia. La seguretat, abans ho deia l'Olga, és poder caminar pel carrer sense que sigui fosc i tornar segur a casa, és tenir els usos cívics de la ciutat ben administrats. Però és que també és la seguretat humana. Respirar aire contaminat pel carrer, això també és seguretat. El núvol tòxic que hi ha sobre Barcelona és un atemptat a la nostra seguretat bestial. Les ciutats més punteres d'això, Copenhagen, Estocolm, estan creant polítiques que consideren el medi ambient una qüestió de seguretat en el mateix sentit en el que un furt és part de la teva seguretat. Per tant, les malalties respiratòries a Barcelona, les malalties cardiovasculars a Barcelona, els càncers a Barcelona, són conseqüència directa de dèficits en la política de l'aire de Barcelona i formen part de la nostra seguretat. Per tant, si el candidat Manuel Valls o la candidata Ada Colau pretenen barallar-se per qüestions policials, entrarem i els explicarem que la seva negligència està creant, un malestar que va més enllà de la sensació de seguretat i amenaça la nostra qualitat de vida directament. Doncs, últim tema sobre la taula, molt breument, Olga. El tema, doncs, el Jordi ja mig ho apuntava, no? Doncs l'aire que respirem és contaminant, però aquí tenim problemes, i és que hi ha bicicletes que ens molesta que vagin per la vorera, si ens molesta fer nous carrils bici, perquè aleshores traiem carrils amb vehicles, ens molesten els patinets elèctrics, que ara s'han posat de moda els patinets elèctrics i n'hi ha per tot arreu. Com ho vehiculem tot això? Perquè són mesures impopulars. Són mesures impopulars, però van relacionades amb la seguretat, és a dir, aquestes bicicletes que ens molesten perquè s'han creat carrils bici, sense consultar a la ciutadania del barri. Per tant, et pots trobar tranquil·lament carrils bici que no hi va ningú. Jo en conec bastants. I, a més, et pots trobar amb els ciclistes anant per la vorera. I sembla que ningú els multa, tampoc. És un tema de seguretat i és un tema de competència de la Guàrdia Urbana. I, efectivament, i els patinets tampoc, sembla que ningú els multa. Cal fermesa segurament també amb aquest tema. No, és que primer jo penso que cal planificar els carrils bici, cal planificar amb especialistes en mobilitat els carrils bicis que calen i consultar la ciutadania del barri i de l'entorn del barri. Amb això es pot tenir un grau d'encert molt superior que anar fent carrils bicis com aquell que va plantant arbres. No es pot gestionar una ciutat d'aquesta manera. I un cop això, aleshores entra el tema de seguretat i entra el tema de les competències de la Guàrdia Urbana. Si la Guàrdia Urbana té absoluta deixadesa per instrucció política, perquè que quedi clar que jo aquí no vull posar la culpa a cap cos, sinó que són les instruccions polítiques que deuen haver rebut, doncs aleshores s'ha d'instrumentar de tal manera que controlin aquestes situacions. Però bàsicament per mi és planificació correcta i... Doncs ja ho heu vist, hi ha moltes propostes sobre Barcelona, no només sobre la independència. Ara m'agradaria, per acabar breument, simplement, que feu una crida als ciutadans de Barcelona a apuntar-se a aquestes primàries i a votar, perquè queden molt poquets dies. És molt senzill, són tot beneficis. Si t'apuntes a primariascatalunya.cat, et registres, podràs votar, podràs decidir la gent que va en una llista, tota la llista i en quin ordre van en aquesta llista. I fer això no et compromet a res, perquè si després aquesta llista no t'agrada i vols votar-ne una altra a les municipals, ho podràs fer. Per tant, pensis com pensis, siguis qui siguis, un grup de ciutadans ens hem organitzat per oferir una manera de fer política que no s'ha fet mai fins ara, ni a Barcelona, ni a Catalunya, ni a Espanya, ni a gran part d'Europa, i que et dona a tu el poder de prendre una decisió que fins ara se t'havia rebassat. Per tant, entres, primariascatalunya.cat, et registres i d'aquí 15 dies vas a votar i el teu vot
vot, per cert, tindrà un valor que multiplicarà doncs, per 100 o per 50 el valor d'un vot en les municipals. Olga. Per mi és el moment de demostrar el muscle de la ciutadania. Que la gent, com diu en Jordi, s'apunti a primàries.cat, es registri com a votant i demostrem que la ciutadania estem disposats i apostem per fer les coses molt diferents, de manera transparent. Jo diria que no som els que només parlem d'independència, més aviat al contrari. Som els que, com que tenim la independència molt clara, ens podem dedicar a parlar i aprendre de moltes altres coses. Jo crec que el nivell d'escrutini que estem fent sobre cadascun dels candidats i candidates a primàries, poques llistes d'ara i de les que han governat mai Barcelona el suportarien. Doncs moltes gràcies a tots tres i vosaltres ja ho sabeu, us podeu inscriure a les primàries de Barcelona. Gràcies. Gràcies. A vosaltres.